toca, el món desapareix i només existeix la música. Això la relaxa. L'Ariana també toca un instrument des de petita, però no té res a veure amb el meu piano. Ella prefereix tocar cançons més rockeres per desfogar-se del dia a dia. A la Maria li agrada molt el món del cinema, i un dels seus directors preferits és Tim Burton. Aquesta afició pel setè art l'ha portat a col·leccionar tota mena de pel·lícules. Una de les grans aficions de l'Ariana és el futbol i és una gran seguidora del Barça. Aquesta passió ha fet que col·leccionés samarretes dels diferents equips dels països on ha estat. A la Maria, després de classe, li agrada llegir còmics i tot el que està relacionat amb el món americà. Un dels seus somnis seria anar de viatge al Japó. En canvi, l'Ariana, després de classe, li agrada jugar a futbol. Des de fa uns anys que juga amb un equip de futbol femení i un dels seus somnis seria conèixer els escalers. Tot i tenir unes maneres de ser i de fer molt diferents i sembla que no podem encaixar, Encara que costi de creure, hem trobat una cosa que ens uneix. les noves tecnologies. La nostra afició internauta va néixer en l'època en què l'ADSL només era una utopia per les nenes i nens de 12 anys com nosaltres. El nostre contacte via Messenger va començar quan encara els nostres pares només ens deixaven estar molt poca estona connectades per la por d'estar sense telèfon. Això ha anat evolucionant permetent-nos estar connectades amb més llibertat i formar part de les noves xarxes socials com MySpace, Fotolog, Forums, blogs, Facebook. Tot això s'ha convertit en part de la nostra vida. Moltes generacions anteriors a les nostres es queixen d'aquests nous hàbits que troben que perjudiquen les nostres relacions socials. Però nosaltres som testimonis de que si utilitza adequadament, no sols no és dolent, sinó que t'ajuda a millorar les teves relacions socials. A l'institut ens manen tot tipus de treballs, i molts d'ells són a través d'internet, mitjançant la creació de pàgines web juntament amb materials multimèdia. Gràcies a això hem après a treballar en grup i ser conscients de que, en un futur, tot aquest procés donarà els seus fruits en el món laboral, on haurem d'aprendre a conviure amb persones amb opinions molt diverses i arribar a acords per un resultat comú. Aquest any ha sigut molt important perquè hem pogut posar en pràctica tots els nostres coneixements en un sol projecte, la creació d'un LibDAB. No, més ben dit, 2 LibDABs. Un LibDAB és un vídeo on es grava ininterrompudament, és a dir, sense fer cap tall i on les persones que hi participen canten de manera que sincronitzen els llavis amb la lletra d'una cançó que escolten. Els participants canten un tros de la cançó fins que són substituïts per un altre participant, que continua per on anava l'anterior participant, i així successivament, fins al final de la cançó. Una professora era qui dirigia el projecte i nosaltres érem les responsables de la gravació, muntatge, juntament amb 3 companyes encarregades de la música, la coreografia i la logística. Ha sigut un gran repte per nosaltres, ja que vam haver de treballar amb molta gent, que només coneixíem de vista, amb molt poc temps per fer una cosa que tot just coneixíem. El resultat va ser molt millor del que ens esperàvem i molt enriquidor per a nosaltres. Al llarg de la vida, tothom ens ha dividit. Alts i baixos, Rossos i morenos, grossos i prims, tontos i llestos, ràpids i lents. homes i dones. Però per què? No som en el fons tots éssers humans? Per què sempre ens han de qüestionar les dones si tenim suficient capacitat per fer les coses? Ja és hora que se'n reconeixi la feina ben feta. Nosaltres ho podem fer. No tingueu por en fer tot allò que vulgueu. El futur està a les nostres mans.